Aquest és un anunci sobre salut mental. Ja pots canviar de canal i fer com si res. O pots quedar-te i començar a parlar-ne obertament. Entra ara a donalacara.org i comença a canviar les coses. Ja poden comprovar que més directe el missatge no pot ser. Comencem a encarar, a afrontar realment els temes que tenen a veure amb la salut mental. No girem la cara. El dia 10, dissabte que ve, és el Dia Mundial de la Salut Mental. Per parlar no només d'aquesta commemoració, això de que hi hagi un dia a l'any que es busqui associar a qualsevol tema, és habitual en altres àmbits també, però perquè, a més, hi ha una campanya, com la que hem pogut comprovar en aquest spot, que intenta ajudar-nos a utilitzar millor els termes, a utilitzar-los amb més respecte o pels destinataris d'una manera millor. Per parlar d'això hem convidat a la Paloma Lago, Paloma, psiquiatra, terapeuta familiar, directora dels Centres d'Atenció Primària en Salut Mental i Seguiment Individualitzat de Nou Barris a Barcelona. Què tal, Paloma? I l'Àlex, què tal, Àlex? Hola. Pacient en tractament per un problema de salut mental, per un trastorn mental. La campanya, anem a explicar per què calia, Paloma, fer una guia de recomanacions per dir, escolteu, anem a començar a dir les coses que realment són més acurades a la salut mental. Home, primer perquè els problemes de salut mental afecten a un 20% de la població, és a dir, una persona cada 5 en un moment de la seva vida tindrà un problema de salut mental. Això per una banda. Per altra banda, això suposa que és un dels problemes importants sanitaris i que la capacitació de la població és molt important. I quan parlem de la capacitació de la població en temes de salut mental, estem parlant de creences, de coneixements, estem parlant d'habilitats i estem parlant d'actituds. I quan parlem de creences, parlem de quines són les idees que té la població sobre les causes de la salut, dels problemes de salut mental, o quines són les conductes de risc, o quines són les conductes protectores, o quines són les... com es pot autopercebre o els familiars, amics, poden percebre que algú està tenint un patiment o un problema de salut mental, com poden ajudar-la i com poden que aquesta persona pugui rebre ajuda d'ells i després dels professionals. Jo no sé si l'Àlex és pacient teu, directament. No. No. Però em podria dir l'Àlex Martín perfectament d'entrada que és una persona molt valenta per afrontar directament en un mitjà de comunicació el fet del seu trastorn, primer punt. I segona, si s'ha sentit realment tan discriminat o estigmatitzat pel fet d'aquest trastorn mental que pateix. Bueno, siempre, cuando hablamos de salud mental, siempre hay una discriminación. Sí. Porque yo si me rompo una pierna, todos mis amigos van a querer escribirme el yeso. El yeso. Y si les... Y deixar un record, simpático. Exacto. Pero si les transmito que padezco una enfermedad mental, posiblemente lo que hagan es no volverme a llamar. Y posiblemente sus padres les estén diciendo, no queremos que vuelvas a tratar con esta persona, sin siquiera llegar a conocerme. Aleshores, estem davant d'un problema de desconeixement de com hem de tractar aquestes persones. Ens fa respecte, ens fa por ficar la pota, ens fa por dir una cosa que potser pugui ser malinterpretada. Quin és el problema? Que no tenim cultura del tracte amb les persones trastornades mentalment? Jo crec que, per una banda, hi ha un desconeixement, hi ha unes idees prèvies que tenen que veure amb què s'entenia per problemes de salut mental i què es coneixia dels trastorns de salut mental fa 40 anys, 50 anys, 20 anys, quina pràctica assistencial es feia i, per exemple, el tema de la cronicitat
no? Els trastorns mentals van per episodis, és a dir, en canvi s'ha lligat molt el tema de trastorns mentals greus a la cronicitat, pacient crònic. No és veritat. Són episodis Són episodis. que apareixen i desapareixen? O no, porque yo, por ejemplo, mi enfermedad la voy a llevar durante el resto de mi vida. Y soy conocedor de ello. Però no la manifestes d'una manera permanent. No, y no me impide tampoco. Claro. No me impide para nada. Y lo que nosotros, yo soy activista de Obertament, y lo que nosotros transmitimos con la campaña que estamos lanzando ahora mismo es que lo importante es que demos la voz a estas enfermedades mentales, que rompamos el estigma que hay. Claro. Porque realmente es cierto, tenemos unas enfermedades mentales, pero igual que puedo padecer, no sé, o piedras en el riñón. Sí. O sea, no decimos que tengamos que estigmatizarnos, no tenemos que ponernos carteles, pero sí hablarlo como una normalidad, con la normalidad que puede, pues bueno, como decía Paloma, perdona, una de cada 4 personas, es el 25%. 20%. Una de 4 o una de 5, sí. Una de 5 tendrá. Bueno, más o menos, sí, entre más o menos, 20 y 25%. Van a padecer una enfermedad mental. Bueno, cualquier persona de nuestro entorno va a padecer. O sea, una enfermedad tendrás mental. a alguien en tu familia, en tu teu círculo entorn més pròxim, d'amistats, amb la feina, alguna persona que té en Sí. algun moment un problema de salut mental. I afecta tots els trastorns mentals? Afecten per igual a la persona que els pateix envers com els tractem, com els abordem, què els hi diem, què no els hi diem? No, o hi ha algunes malalties? És diferent. Quan parlem dels trastorns mentals greus, aquí estem parlant d'un 2% de la població. Vale? Però això no vol dir, i una de les coses que ha canviat en la pràctica assistencial és que està centrada no solament amb els símptomes, sinó en trobar els recursos de la persona i potenciar les seves capacitats. I, per tant, tot el més innovador d'aquests anys de la salut mental són tots els programes que són comunitaris, però que tenen a veure amb les capacitacions. Per exemple, els programes d'inserció laboral amb mitjà ordinari, o els programes PSI, que són programes d'intervenció domiciliària que no es treballa amb els símptomes, sobretot del pacient, sinó es treballa amb el que ell vol, a què vol arribar, i amb el projecte de vida, ajudar-lo a fer un projecte de vida. Tinc 3 o 4 preguntes que voldria fer. Una, en el món laboral es pateix la mateixa discriminació per part d'aquestes persones? Si és que realment és un tema episòdic, poden fer vida laboral i només han de tenir algun tipus de precaució de tant en tant quan venen episodis? Bueno, yo he estado trabajando toda mi vida. He tenido bajas como cualquier otro paciente, como cualquier otra persona. Més per una grip que no pas per un exactamente episodi. Igual. Otras personas, pues no sé, pues es que todos somos personas. Es que no hay una diferencia. Aquest senyor o aquesta senyora té un trastorn bipolar o és un bipolar? No, té un trastorn bipolar. Té un trastorn bipolar. Perquè és un trastorn bipolar vol dir que és solament la seva sintomatologia o la seva patologia i no una persona, és moltes més coses, es relaciona, etc. No és un bipolar. No és un trencat del genoll. No és un esquizofrènic. Ni és un psicòtic, ni és... Per tant, utilitzar aquesta mena d'adjectiu substantivat hauríem d'evitar-ho i, per tant, persones que pateixen o tenen momentàniament el que tenen, no? Sí. Quines altres precaucions a nivell oral hauríem de tenir per parlar d'aquestes coses amb els mitjans de comunicació i que respectessin al màxim, no?, aquestes persones? Quins altres consells, per exemple, es podrien donar? Veig aquí que en l'Obertament heu fet com una guia de coses que caldria evitar, caldria, per exemple,
cal evitar titulars alarmants o morbosos quan fem una crònica sobre algú que pateix un trastorn mental, i les paraules boig i maníac i tot això, intentar erradicar-les. I sobretot pensar que de lo que estem parlant és d'una persona que pateix en un moment determinat, d'un entorn que pateix en un moment determinat. Sobretot tindríem que pensar en això, quan estem donant notícies o quan estem Parlant de persones que han protagonitzat aquest succés o un altre. Sí. En el teu cas, Àlex, m'has dit que estàs fent d'activista molt, molt implicat obertament aquesta campanya, que és obrir una mica el món d'aquestes persones que pateixen trastorns mentals i que la gent entenguem què és el que els hi passa. Sí, bueno, lo que estamos haciendo con esta campaña, que, bueno, es decir que no hace falta saber idiomas para hablar de salud mental. No. Que parece que, bueno, que se habla de puertas hacia adentro, porque en casa posiblemente sí que hablemos de salud mental, que hablemos de salud mental cuando tomamos un café entre dos amigas, cuando hablamos de una ruptura con una pareja, me lo estoy inventando, o con el estrés que nos causa el trabajo, o con... Ya estamos hablando de salud mental de alguna manera. Estamos pidiendo esto a la población, que hablemos de salud mental con más normalidad, que hablemos de salud mental, igual que podemos hablar de que, bueno, ayer me caí y me rompí un... O sea, hablemos de salud mental. De hecho, lanzamos ahora, bueno, queremos también demanem a los espectadores y oyentes, bueno, pues que entren en la página web de Obertament, /Trenca'm el silenci. Brócoli is over. Sí, s'ha acabat el brócoli. S'ha acabat el brócoli. Vamos a repartir, bueno, hemos empezado a repartir unas tarjetitas, bueno, pues un poco jugando con el humor. De alguna manera, pues, bueno, lo que estamos haciendo es... Escolta'm, aquesta dita és molt catalana, però jo crec que no es pot traduir a l'anglès, No es pot. Blow and do bottles, no sé si els anglesos entendrien què és el que volem. Sí, es una traducción un tanto inverosímil. A no ser que sea un inglés con mucho ingenio que intente entender el sentido, però bueno, lo queríamos hacer, bueno, està bé. Jugando con no cal aprendre l'anglès, però... el anglès, que, bueno, dándole esta simbología de que no hace falta hablar ningún tipo de idioma para poder hablar de salud mental. Y bueno, pues hay una campaña que de hecho empieza mañana, desde las... Bueno... L'última li vull fer a la Paloma és aquest desconeixement de la possible reacció, com que no coneixem ni els símptomes ni què és el que passa a la persona que pateix aquest trastorn, moltes vegades tenim por d'una possible reacció, a vegades d'irascibilitat o de dolor, del que sigui, no? Hi ha alguna guia específica per intentar fer les coses el millor possible, no?, davant d'un possible episodi en cada instant? Sí, bueno, amb els centres de salut mental, amb els centres de rehabilitació, amb els programes, treballem no solament amb el pacient, sinó amb la família. I fem un suport i expliquem i responem preguntes i sostenim. I jo sempre dic, això és una carrera de fondo i la cosa més important per poder, no? Una altra de les falses creences sobre la malaltia mental és que no poden fer, no es poden relacionar. No, quan realment treballes des d'un àmbit comunitari i treballes i ets confiable, els pacients, les famílies col·laboren i, a més, volen ser capacitades. Nosaltres ara estem fent una experiència també amb que és el programa Activa't, amb la Federació de Salut Mental, que és dins dels nostres programes d'atenció a pacients amb trastorn mental greu, fer tota una capacitació a usuaris i a familiars.
Doncs agraïm moltíssim aquests 20 minuts que ens heu dedicat, ens heu explicat. Jo miraré amb tranquil·litat això, però recomano que tothom que pugui vagi a la web d'Obertament, es posi les piles i, ja que utilitzeu l'anglès, on your marks, que seria en els starting blocks per començar aquesta cursa, que no és una cursa de velocitat, sinó, com deia la Paloma, és una cursa de fons. Gràcies a tots dos. Gràcies. Les notícies d'aquí a 3 minuts.